El dia 26 de juny es va fer la preestrena exclusiva 3XL.net de la pel·li d'en Shin-chan a la recerca de les boles perdudes a Barcelona, Tarragona, Girona i Lleida. Hola, soc Albert Lleida i estem preparats per veure la pel·lícula Shin-chan. Aquí a Girona hi ha molta expectació per veure la pel·lícula d'en Shin-chan. Hola, Tarragona. Aquí tot a punt per veure la preestrena de Shin-chan. Aquí a Barcelona ja està tot preparat perquè comenci la pel·lícula de Shin-chan. Escolta, Shin-chan, no s'ha de fer aquesta pel·lícula? Ai, vosaltres us deveu pensar que sóc beneit. No, mira que fer-me una pregunta tan fàcil. He aconseguit unes entrades per la pel·li de Shin-chan perquè vaig participar en un concurs de 3XL que es feia a la web on havies de contestar una pregunta. Crec que la pel·li de Shin-chan serà divertida, maca i una mica guarra. Quan es tracta de vida, deixeu-me fer a mi. Siguin 3 o siguin 4, l'energia no s'acaba. Em feia molta il·lusió veure la pel·lícula, sincerament. M'agrada molt Shin-chan i és un dels meus. 4, 3, 2, 1, Shin-chan! A la recerca de les boles perdudes! Soc graciós, divertit, soc genial i tothom se'n farà molt a mi. Soc un nervi que no para en tot el dia i no deixa d'empipar. Sí, no sé què? Quan es tracta de lligar, deixeu-me fer a mi. Siguin 3 o siguin 4, l'energia no s'acaba. M'agrada tot. Bueno, perquè és molt divertida i tot això, fa molt de riure. Crec que la pel·li en català està molt bé perquè és la llengua que es fa en el K3 i que està molt bé. Sí, li donarien un Òscar perquè fa moltes tonteries i és molt divertit. Si sou fans d'en Shin-chan, aneu perquè us ho passareu molt bé. Bueno, i si no ho sou també perquè també riureu. Això és tot des de Lleida. Això és tot des de Girona. Marina Lerín, 3XL.net, Barcelona. Saya 3XL.net, Tarragona.